Hola! Què tal? Com esteu? Quanta gent que hi ha aquí? Què deuen estar fent? Què deuen Deuen estar esperant alguna cosa. Sí, això sembla, no? Ai, la finestra! Que us envia la finestra! Tota la raó sempre se m'oblida. Vale, doncs vinga, primer de tot ens presentarem per no canviar. A veure, com? Hola, jo em dic Arlet i tinc 4 anys. I jo em dic Júlia. I aquesta d'aquí és La Roda. la Roda i ens encanta fer aventures! aventures! Així que vinga, us obrim la finestra. Buenos días a todos. Hola, molt bon dia. No sé si ho noteu per la llum, però és super d'hora al matí. Són les 6:30 del matí i ens hem llevat super d'hora per fer una activitat molt especial. Ara us l'explicarem. L'Arlet i la Roda no han pogut venir perquè a aquestes hores de la matinada no cal despertar-les a totes. Però ara anem cap allà a presentar-vos a unes persones que tenen moltes ganes de saludar-vos i que compartiran amb nosaltres aquesta experiència tan especial. Bye, Maria. Vale, vamos a subir muy rápido porque vamos en dirección al mar muy rápido. Entonces lo que me interesaría sería cambiar de rumbo. ¿De acuerdo? Vamos a ver qué hay arriba. ¿Notáis la brisa ahora en la cara? Sí. Es que estamos aumentando la velocidad. O cambiando de dirección. Ahora damos 35 por hora hacia las Islas Menas. Ahora notamos brisa, nos está empezando a frenar. Mira, ja surten les Illes Medes. Uau! Hola a tots, què tal, com esteu? Ja estem a la super sorpresa que us dèiem abans. No sé si ho podeu veure, però estem a dalt de tot del cel. Ja no estem a terra i, de fet, no estic sola. Estic acompanyant a totes aquestes persones que han vingut a l'aventura. No sé si us coneixeu, si voleu fem un repàs pels que no els coneixen. Bueno, doncs jo recordar-vos que sóc l'Andrea, fa força temps que no em veieu, però bueno, he estat amb altres coses i entre elles doncs vaig emprendre un superviatge amb l'Arnau, que aquí us el presento, Hola. la meva parella. Exacte.
I res, hem estat fent voltes pel món, així que hem pensat que la millor forma és seguir donant voltes. Bueno, darrere la mascareta som l'Òscar i la Riti, ja ens coneixeu. Molt, ens coneixeu molt. I bueno, tenim una notícia que crec que molts de vosaltres ens l'havíeu demanat des de feia molt de temps. Bueno, la bona notícia és que ens casem, ens hem promès, ens vam prometre a la Índia en un viatge que vam fer. I bueno, ens anàvem a casar aquest any, però pel tema del Covid ha sigut impossible, així que ho hem passat a l'any que ve, ens casarem el 2021. I bueno, tenim moltes ganes perquè portem molts anys a la família d'Ais i això es formalitza ja oficialment. Sí. Seguim? Venga, que ens falten persones. Yo estoy muy tensionado. Yo estoy muy tensionado, lo siento. Se li diu mal dit. Les altures aquí, és que estem baixant perquè hi ha hagut un problema de vents En aquests camps d'allà ens quedarem, i el Sebas creu que és millor que baixem i després ja veurem. Així que després d'aquest accidentat descens seguirem explicant coses. De fet, és la primera vegada que intentem. Camarades per l'aterratge. Qué va rápido esto. Otra. Cuidado que hi ha uns pinxos, però bé, hem aterrat. Sebas, què ha passat? Què fem aquí baix? Bueno, doncs estem aquí perquè el vent avui anava cap a mar, hem pogut pujar a 1.500 metres i tota l'estona la direcció anava cap a mar. Aleshores hem pogut fer el millor vol que hem pogut, però hem tingut d'aterrar perquè aquí a 100 metres ja està el bosc i després del bosc ja ve el mar. Perquè exactament què passa amb els globus? És a dir, els condueixes o els dirigeixes o què? No, nosaltres podem pujar i baixar. Aleshores, depenent de la meteo, sabem que a certa alçada hi ha una direcció i vas pujant mirant aviam quina direcció agafes. Avui la meteorologia deia que anaven cap al nord, a 1.000 metres, però no l'hem trobat. Hem pujat fins a 1.500 i no hem trobat al nord. Aleshores, tota l'estona hem vingut cap a l'est, cap a banda de mar, i per això hem baixat. És com si fossin carreteres a l'aire, no? Sí, una carretera va cap aquí, una carretera va cap allà. Són conductes i tu vas pujant i a mesura que si agafes una bona que t'aporta en un puesto bo, doncs et queda aquella alçada i vas cap allà on tu vols anar. I quanta estona hem estat a l'aire? Hem estat mitja hora, em penso. Mitja hora. I tu quantes hores has estat a l'aire tota la teva vida? Jo porto en globus porto 1.800 hores i en paramotor parapent unes 2.500. En Carlos ahir ens estava explicant tot sobre els globus. Li pots explicar als usuaris què sabies ahir, tot el que sabies? Bueno, bàsicament, jo el que vaig veure també és el vent, tenia curiositat de veure com funcionava el globus i vaig calcular ja on aniríem, no? Però ni ell ni jo crec que ho hem acertat. On havies calculat que havíem d'arribar? Jo calculava la Bisbal, però estem al costat del mar i crec que la Bisbal no està al costat del mar. I la curiositat aquella que ens explicava? Bueno, la curiositat que vaig veure també és que quan estàs a dalt amb el vent, com et mous amb el vent, al final no tens vent a dalt. És a dir, tu podries encendre una espelma si vols a dalt, que no tens cap problema, i és curiós. Bueno, realment ho hem vist, que estàvem pujant i semblava que estiguéssim quiets, quasi. I això. I algú vol explicar la seva experiència amb l'aterratge? L'Andrea, sí. Us hem d'explicar, val? El que ha passat és que ens han dit que ens teníem que posar en aquesta posició. Us dono l'esquena, Així, amb els genolls una mica flexionats, les mans agafades les dues, i aleshores teníem a la Júlia gravant amb un mòbil i el Jordi... Per vosaltres! Sí, clar, tot per vosaltres, no? I el Jordi amb una supercàmera, que potser en algun vídeo ho veureu, amb dues càmeres, que potser ho veureu,
I aleshores a mi m'ha agafat una mica d'atac de, si us plau, tots salvem-nos, perquè no parava de dir que potser aterràvem en un bosc. Aleshores, bueno, he fet una mica de... Jordi, amb Ho una... has gestionat molt bé. Però el Jordi amb una mà i ha aguantat, Sí, sense mà. I la càmera sencera, tu, menys mal. Ha sigut un moment de bastanta adrenalina, vivint al límit. Ho repetiries? Sí, ho repetiria. I vosaltres repetiríeu? Us ha agradat? Jo sí. A mi m'ha agradat molt l'experiència, hem pogut veure les vistes impressionants i al final diu mitja hora però s'ha fet molt curt i ens podríem haver quedat aquí dalt tota l'estona que fos. Podríem haver esmorzat, no? I tot, perquè... Bueno. Què? La Lourdes no ha pogut venir, però a la Lourdes li agraden les cuinetes, com molts de vosaltres ja sabeu. Llavors tenim aquí una super magdalena, que en principi tenien que ser el nostre esmorzar, però masses coses. Sí, que per anar en globus ens hem aixecat a les 5:30 del matí, Bueno, Miguelín, esto en parte va por ti. Hemos subido lo más arriba que hemos podido y te echamos de menos. Te queremos. Miguel, te han tenido muy cerca.